Bon dia, comencem amb cardio. Una punteta a l'estep, punteta, i punteta. I un genoll. I punteta a l'estep. I amunt. Vinga, posa el calor. Esquerra.
Fins a l'esquerra. Vinga, 4. Vinga, 3. 2. I l'última. Molt bé. Great line, mira. Puja. 1. 2. Tren baix. Puja. 1. 2. Puja. 1. 2. Tenim. Puja. 1. I el ritme, si vols, vinga. Canvi, canvi. Un sol peu, 1. Molt bé. 1, solo 1. 1, perdona. 1. Así no perdemos el ritmo. I 1. Vinga, nini. Molt bé. Vinga, en fem una mica més. I les cames van agafant calor i tot. Vinga. 4 més. Temps. Vinga, 2. I 1. I respireu. Molt bé, respira una miqueta. I fem una UV. Dreta, esquerra. I joguin dreta, esquerra. Dreta, esquerra. I joguin. Vinga, una més. Obre dreta, esquerra. Dreta, esquerra i obre. Va, i caminem. O jogui. Vinga, queda't genoll. Molt. Baixa més, si vols. Baixa més. Vinga, vinga. Uop. 3, 2, 1. I molt bé. Respirem una mica. Comença l'esquerra UV, la B baixa. Jogui. Les cames, els genolls una mica oberts, una mica oberts. Ole. Joguin dos. Obre. Jogui. Molt bé. I vinga, genoll. Molt. Posa-li braços. I baixa si el vols més intens. Ole. 4, 3, 2, i respireu, molt bé. Posem un pas, pas, mambo. Canvi, mambo. Lent, pas, xa-xa, mambo. Vinga, una mica el ritme. Canvi. Quatre, tres, dos, un, de tornada. Molt bé, taló, taló, mira, cavall. I rebota. Tira enrere, molt bé, endavant. Enrere, rebota. Molt bé, peça abdominal, i. I rebota. Aguanta una mica l'abdominal, apretadet una més, i. Molt bé. I rebota. I molt bé, canviem. Xacé i vals, a darrere. Dos. Anem-hi, quan vulguis. Una mica més. Vinga. Quatre, tres, dos, anem i tornem, anem i torna, torna, molt bé, canviem de costat, i taló esquerra, el glúti, quatre, anem-hi, molt bé, taló esquerra, esquerra, amb el abdominal, molt bé, i taló esquerra, molt bé, esquerra vull dir. Taló. I endarrere. Molt bé, molt bé. Queda't aquí. Una punta, una punta.
allà, a la diagonal. I mira, fem un genoll. Una extensió. Un genoll. Canvi. Un genoll. Vigileu l'esquena. Bé? Vinga, el ritme. Anem-hi. Genoll. Molt bé. Segueix, segueix. Genoll. Ara ves. Fes més. Vinga, genoll. I genoll. Quatre ens queden. Ànim. Vinga. Mira, grembain, genoll alt, genoll, grembain, cintura, i grembain, genoll. Més que grembain, també podeu fer xassé, com vulgueu, com vulgueu. Molt bé. Aquest genoll el podeu impulsar, si el voleu més intens, amb una mica d'impuls amunt. Si teniu mal els genolls, no, eh? Podem fer baix impacte. Molt bé. Tots els exercicis es poden fer amb baix impacte o alt. Vinga, ens queden 4 rondes. Xatxa, cintura xatxa. Molt bé, i genoll, genoll, xatxa, cintura. Vinga, dos més, genoll, genoll, i cintura, i l'última, xatxa, que jo me'l menjo, xatxa. Molt bé, molt bé, vinga, queda't ben alt. Ben baix. Una mica més el genoll. Apreta abdominal. Al peu. Molt bé, planxa. 4. Vinga. 1. 2. 3. 4. Apropa el genoll. I puja lentament. I cintura. Creuat. Més a baix. Molt bé. Planxa. Aguanta. I genoll. 1, 2, 3, 4. Apropa a la dreta, apropa a l'esquerra. I cintura. Anem-hi. Gira molt. Anem al peu. Anem a la planxa. I al pit. Ole. Vinga, apropa't. Puja. I anem-hi. 4. Cintura girada. 4. 4 baix. I planxa. I genoll. 1, 2, 3, 4, acosta la cama. Molt bé, mateixa ronda, canviarem la planxa, però la cintura igual, cintura igual. Començant a l'altre costat, apreta una mica l'abdomen, al peu. Vinga, i preparem la planxa, atenció, els genolls van a l'espatlla ara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, acosta el peu esquerre a l'estec i pugem i cintura amb l'esquerra. Gira molt, vinga. Baixa molt i aguanta abdominal sempre. I mà, prepara la planxa abdominal i genolls. Respira, aguanta l'abdomen.
2, 1, 2, acosta la cama esquerra. I dues rondes ens queden i hem acabat el cardio. Vinga, que podem. Gira. Canvi. Canvi, no podeu, abdominal apretadet. Ja sabeu que aquest cardio tonifica, perquè anem combinant exercicis de tonificació a ritme de cardio quasi bé. Molt bé. Apropa l'esquerra. I l'última, vinga, amb alegria. I, gira. Vinga, avall. Vinga. Que podem. Dos al pan. I, vinga, apreta el terra o l'estep. Molt bé. Queden dos. I un més. Molt bé, apropa la cama. Puja i agafa aire i estira una mica. Recupera la respiració. Canviem, ben llarg. Molt bé, dues mans a la dreta, doblega el genoll. Obre el pit. I si vols, estira la cama. Molt bé, molt bonic. Canvia de cuixa, doblega l'esquerra. Obre el pit. I estira lentament. Molt bé, passem al centre, obre els peus. Obre, estira, genoll, abductors, però empeny enrere de veritat. 4, 3, 2, tanca, mou l'espatlla dreta, l'esquerra, dreta, i arrodonim abdominal. Agafa aire i respireu. Molt bé, bon treball.